Xbox. Al planeta Valle amb... DJ Paquito! Qui és l'amo? DJ Paquito! Aquest sóc jo. Avui, al planeta Valle amb DJ Paquito, us parlaré de la fama. Tu, xaval! Escolta, havíem quedat que eren 50. La fama és una cosa que un té quan... La fama, què és? És allò que té un quan... O sigui, quan arriba la fama... No en té ni puta idea. No té punteria. La fama és una cosa que serveix per aconseguir una taula a qualsevol restaurant. Veiem-ho. Em sap greu, senyor, però no tenim cap taula. Aquesta taula és buida. Vostè sap qui sóc, jo? Un pobre imbècil? Resumint, la fama serveix perquè la gent valori el teu curro. Ei, tio, aquests bitllets són falsos! I és l'amor